Hem arribat ja als dies més importants de l'any per a la vida dels cristians. Avui dia cada vegada es parla més de vacances de Setmana Santa i fins i tot de vacances de primavera. Però per un cristià, per nosaltres, no són tants uns dies de vacances com uns dies per reviure els misteris de la passió, mort i resurrecció del Senyor, ja sigui a la pròpia parròquia o comunitat o bé en aquells llocs o destinacions en els que merescudament molts passaran uns dies en família i amb amics, aquells que puguin fer-ho. Hem celebrat el Diumenge de Rams, amb joia, que és sempre un dia entranyable per les famílies i especialment pels infants. Qui més qui menys té gravat en el seu cor l'emoció d'anar a beneir la palma. És una celebració que ha esdevingut popular i viscuda i que ens recorda i ens fa reviure aquella entrada solemne i sorollosa de Jesús a Jerusalem, quan era aclamat com a rei per les multituds que portaven llorers i estenien els mantells com una catifa pel Senyor que entra a la ciutat. Aquests dies sants són per molts ocasió d'encontre amb el Senyor, d'apropar-se a Déu, d'escoltar la seva paraula i rebre un missatge de vida i d'esperança i d'autèntica fe, ja sigui participant en les celebracions litúrgiques o ja sigui en els diversos actes de pietat, Via Crucis, processons, visita als monuments, vetlles de pregària, etc. Que aquests dies es duen a terme. Necessitem d'aquests encontres amb el Senyor en la nostra societat massa sovint assetjada per neguits i consignes i eslògans de tota mena. El centre de tot el que l'Església viu es troba aquí. Tot el que l'Església fa per ajudar els altres, especialment els més necessitats, per formar i acompanyar persones, per celebrar la fe a través dels sacraments, tot té aquí el seu origen. Us convido, doncs, a viure intensament aquests dies sants, a acompanyar el pas de Jesús per les nostres vides en el Triduum Pasqual, a saber trobar algun espai de tranquil·litat per pregar i meditar els misteris centrals de la nostra fe, a viure en família aquestes celebracions i a dedicar-hi temps en un ambient més propici que el que trobem en el bullici del dia a dia. El Senyor era conscient que la seva entrada a Jerusalem, aclamat amb palmes i llorers, desencadenaria una successió de fets que el portarien a l'acompliment de la seva missió. La seva missió de complir la voluntat d'amor del Pare per salvar-nos del pecat, per viure com a veritables fills de Déu. El Senyor sabia prou que l'amor i la misericòrdia de Déu són els únics camins per salvar aquesta pobra i dissortada humanitat. Siguem conscients, també nosaltres, del camí de Jesús i acompanyem-lo per poder arribar a celebrar la nit de Pasqua, la seva gloriosa resurrecció. Us desitjo a tots que tingueu una bona i fructífera Setmana Santa.